Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Avui temps per la cultura, per parlar d'il·lustració, el Bon Dia Tarragona. En aquest matí de divendres, pensant ja en el proper cap de setmana, en la cita de l'1 i el 2 d'abril, del divendres 1 i el dissabte 2 d'abril. Tindrà lloc a Tarragona el primer festival d'il·lustració de la nostra ciutat, la primera edició del TIF, Tarragona Illustration Fest, una iniciativa que impulsa l'Associació d'Il·lustradors i il·lustradores de Tarragona. I avui ens acompanyen dues de les promotores, la Marta Escobar. Marta, molt bon dia. Bon dia. I l'Alba Pucurull. Alba, també bon dia. Molt bon dia. Com neix aquesta idea de fer allò des de l'associació un festival? No un acte concret, sinó tot un festival de gairebé dos dies. Doncs per una necessitat, no? I perquè existeix el públic, perquè hi som, i perquè creiem com amb tota... amb tot el projecte de l'AIT i de l'organització com a tal, com a il·lustradors, en relació a la cultura i Tarragona. Sí, també, clar, el projecte de l'AIT també és donar-li un aparador, no?, a tota la il·lustració que es conegui, la il·lustració que es fa aquí. I a més, segurament teníem ganes d'un punt de trobada físic. Jo crec que d'això, fa uns mesos vam fer la presentació de l'últim número del Fenya, de la revista... que s'ha editat des de l'AIT, i allà que ens vam trobar físicament, només aquest punt de trobada ja va ser molt xulo. Clar, i... després de dos anys de pandèmia, suposo que hi ha ganes, no?, de mostrar la feina i de retrobar-se, no? Sí, sí, hem fet molts actes virtuals, no?, i teníem ganes d'alguna cosa física, i també de portar a persones que ens interessen, no?, a la ciutat de Tarragona. El punt de trobada, per cert, del TIF serà el refugi número 1 del moll de costa del Port de Tarragona, un espai prou imponent, no?, suposo. Us agrada d'així d'entrada? Sí. L'heu buscat vosaltres? Heu d'alguna manera impulsat que fos en un dels refugis del port? Havia sigut una de les primeres opcions que teníem en ment. Sí, la veritat és que sí. Però sí, és un espai molt gran, no?, amb disponibilitat d'un espai a l'aire lliure, no?, tant sigui per les limitacions que puguin sortir com per el fet d'estar davant del mar, que també és ben comunicat. Sí. Un espai ideal. Molt gran. Vaja, que esteu molt contentes. Sí, sí, això perfecte. Això serà el proper divendres i el proper dissabte, no ens confonguem. No serà aquest cap de setmana, sinó que haurem d'esperar el proper. Expliqueu-nos una mica com heu preparat aquesta jornada, perquè això començarà el divendres al vespre, no?, i després serà tot el dissabte. Què heu preparat? Doncs la programació és potent. El divendres entrem amb la inauguració de l'exposició, amb fent 5 cèntims del projecte com a tal, també, amb un primer punt de trobada. I després el dissabte, doncs, és el dia fort. No, Marta, ens explica. Sí, el dissabte ja, al matí hi haurà el visionat de Books, el Book Review, no?, que és aquest lloc on els il·lustradors i les editorials, les agències d'il·lustradors, bueno, un seguit de gent que està en el mercat de la il·lustració, no?, que tinguin l'oportunitat de parlar en primera persona tant els il·lustradors com els, no sé, els directors d'art, totes les persones que hem contractat. Sí, perdona, que hem contactat, no hem contractat a ningú. Això és bastant interessant i actual dintre de speed dating, o sigui, és com un cita ràpid, algo calent, són 10 minuts on et revisen el portfoli. 10 minuts per contactar? 10 minuts en què una persona té una cita, no?, diguem, un il·lustrador, i està en contacte amb un director d'art, una possible persona que el pugui contractar. Llavors tu et presentes dient el nom i ensenyant la teva feina en format de portfoli, i és com el First Dates, no?, que veiem tots, doncs en format presencial, no?, i amb l'objectiu de, bueno, de fer lligams i de crear vincles i potser obtenir feines, etc. I després et donen com un feedback de a veure com t'han vist o com està format el teu portfoli o quins punts forts tens, etc. Llavors és algo molt interessant pels il·lustradors i futures il·lustradores. Clar, crec que és una opinió d'algú que et pot acabar contractant, no? Et pot... I quins altres formats o quines altres activitats heu programat per aquells dos dies? Sí, després hi haurà una taula rodona i també en el mateix moment s'iniciarà un mural en directe, no? Sí. La taula rodona estarà com organitzada, diguem, pels mateixos directors d'arts convidats, gent professional del sector, nacional i internacional, i llavors ens tindrem el mural en directe, que és de la Berta Artigal de Valls i del Xema Peral, els dos il·lustradors amb bastant renom. I què faran? Un mural en directe, què vol dir? Faran un mural en directe. Que aniran pintant, un mural. Pintaran, sí, pintaran. Sí, en general. A on?
Dins del refugi? Sí, dins del refugi, sí. Tenim preparat una sèrie, no, de plafons. Després, sí. I no res, llavors tot això estarà combinat del vermut electrònic, on, bueno, curiositat de la vida, que els DJs també els dos són il·lustradors, i els dos també estan professionals del sector i amb renom i coneguts, cosa que també pinta molt bé, tot molt ben englobat, diguem, al mateix sac. I tindrem, bueno, disposarem de food trucks fora del refugi, i ara, bueno, hi tenim la conferència, tenim dues conferències, la inicial del divendres, de Alicia Cabo Blanco, que també perteneix a l'Associació d'Il·lustres de Tarragona, i després tenim la Carlota Juncosa, que ve com a convidada extra. I no sé si em deixo alguna cosa més, Marta. Sí, bueno, tancarem amb la presentació de l'últim número del Fenya, que serà el dia que sortirà. Sí, també tenim moltes ganes. Són projectes amb els que, bueno, els hi posem molt de mimo. Anem per el Fenya 3, no? El tercer. Serà el número 3, perquè hi va haver un express entremig, no? Sí, que... sí. És, no res, són revistes autoeditades, també escriptors de la zona, il·lustradors de la zona, que estem també intentant difondre per les biblioteques, no?, per diferents centres, i bueno, també tenim ganes d'ensenyar aquest projecte a persones de l'associació i de fora de l'associació. El certamen l'enfoqueu per a un públic general o per a un públic ja molt específic, o bàsicament també pel vostre col·lectiu? Les dues coses, crec que hi ha alguns dels actes que en els que s'acull a tothom. Les xerrades penso que poden ser obertes a tothom, ni que siguin il·lustradors els que parlen. La Carlota Juncosa, per exemple, fa tallers de meditació i dibuix, no? I moltes vegades enfoca el dibuix com un lloc on ha d'accedir tothom, no? Sense expectatives, és a dir, dibuixar com a acte de dibuixar. L'exposició o el mural en directe, vull dir, no sé a qui pot no agradar-li veure algú pintant, perquè crec que és bastant reconfortant, no? I a més veure com es fan els processos en directe, crec que és pel públic general. Sí. És més, és entrada lliure, l'exposició estarà oberta des de divendres i dissabte, val? Aquest és el temps que es tindrà per veure-la. Un vermut electrònic, evidentment. Hi ha molts dels actes que són pel públic general, és a dir, volem obrir-ho a tothom. Ha de ser un aparador de la il·lustració per la ciutat, no només pels il·lustradors. Ara us anava a preguntar precisament el fil d'això que dius, no? De ser un aparador, no? Suposo que també és com això, un aparador, una trobada per mostrar, per posar en valor el talent que hi ha aquí, no? I que no sé si moltes vegades us sentiu poc reconegudes o a casa. Passa això, Alba? Pot arribar a passar. I, bueno, sí, des de casa o no, a ajuntaments o coses similars, o bueno, un petit comitè ja a casa teva, la família, és igual. Però llavors encara és més gratificant, no, quan trobes aquesta associació a prop de casa i no has de passar potser per un Barcelona o una capital, no? Quan t'ho trobes aquí i l'organització és bona i a més ens surten coses positives, no? Feines laborals, connexions, sinèrcies, o sigui, trobo que és una molt bona oportunitat. Sí, jo crec que l'associació l'està fent, aquesta feina de posar de cara al públic la feina que es fa aquí, no? També potser de centralitzar Barcelona, no? Encara que molts dels il·lustradors potser hi visquin o hi hagin estudiat, no? Però també a Tarragona hi ha una escola d'art, és a dir, hi ha una bona olla de caldo, si fan coses, doncs també tenir un... No haver d'anar sempre a Barcelona, sinó que... Aquest festival, precisament, també penso que fa això, no? Portar a gent que s'hi dedica a nivell nacional i fins i tot internacional a la ciutat de Tarragona. És a dir, que també sigui un punt de trobada. Perquè, clar, vosaltres que sou del gremi, que sou de l'ofici, que teniu segurament una visió molt, molt general, creieu que hi ha molt bon talent, que hi ha molt gent, molt bona professional aquí, si ho comparem, doncs, això, amb Barcelona o amb altres ciutats més grans? Molt preparada, hi ha gent molt preparada. I tant. I que no hem de tenir complexos, no?, de dir, és que vivim en un territori o en una ciutat petita. No, que va. Perquè a més la il·lustració no té res a veure, o el disseny gràfic no té res a veure amb que visquis en un lloc més gran o més petit, no? No, absolutament gens, vull dir, la creativitat em sembla que es cou a tot arreu. El que passa és que després l'altaveu, no?, doncs resulta més, sembla més fàcil de trobar-lo potser en llocs on està més cultivat, simplement. El que cal és cultivar-lo aquí. I vosaltres, a nivell personal, què feu? Com us presentaríeu? Si haguéssiu de fer una trobada d'aquestes de 10 minuts que ens comentava abans l'Alba. Doncs... Com definiríeu la vostra feina d'il·lustradora? Bueno, doncs és tot... Just abans, ho estàvem parlant abans d'entrar. És tot un procés, acceptar-se i dir soc això, no?, despullar-se, quasi. Doncs jo em definiria com a una il·lustradora que...
que el que defèn és un ritme, ja sigui en la creació del personatge com a tal, o en el ritme de color, o en el ritme parlant de composició. Aquests, per exemple, serien els meus punts forts. Però és tot una feina, no? I crec que a vegades fer-ho a un mateix encara costa més. Llavors, això de trobar-nos amb altres persones, a nivell d'associació també ajuda a això, no? A veure, no? A parlar i a comunicar-nos i a veure, tu, quins punts fas dintre? Crec que amb dos encara ajuda més, imagina't amb associació. I la Marta, com es definiria? Jo em defineixo com a... Jo em dedico a la il·lustració, al disseny gràfic i també a la fotografia, vull dir, a les arts gràfiques en general. I, bueno, i la il·lustració, com que l'he utilitzat per moltes de les meves feines, doncs al final he de dir que sí, que soc il·lustradora, no? Som il·lustradors. I no sé, sincerament, no sé fer-me una definició, encara no. Jo no he acabat aquesta feina que ha fet l'Alba. És una feina dura. Escolteu, oportunitats laborals n'hi ha? És a dir, hi ha sortides laborals, podeu treballar vosaltres i en general, no? La gent que esteu al voltant de l'associació, de l'AIT? Sí, d'oportunitats n'hi ha i penso que cada vegada n'hi haurà més, perquè penso que la il·lustració cada vegada està més a punt, no?, de caramel, de societat i de gent de peu, ja sigui en murals o ja sigui en diferents activitats que s'organitzen des de tant associacions com ajuntaments, etc. Penso que cada vegada anirà més. O sigui, jo me'n recordo que quan vaig decidir per l'il·lustració pensava, ai, doncs que l'il·lustració és bonica perquè ja no és com un art que has d'anar a veure a un museu, és una cosa que et pots trobar en un llibre, en un conte, en un CD, en la portada, en un pòster. O sigui, vaig fer el xip com això pot arribar a moltes més persones de peu del carrer. Llavors penso que sí, que cada vegada, i cada vegada més. I ja sigui també per redes socials o... Sí, és com, no? En general, jo crec que tothom té... Ni que no tinguis cap connexió directa amb la il·lustració o l'art, tothom té algú per allà a l'Insta que hi segueix, no? Però m'agrada el que fa aquest noi, no saps per què, no tens la cultura, però cada vegada s'està inculcant més també el que és la lectura d'imatge. És molt important llegir o explicar coses, narrar, però estem anant cap a un món visual on cada vegada s'haurà de forçar una mica més aquest aprenentatge, aquest discurs i aquesta comunicació gràfica, tot i no ser del sector. Escolteu, ja que avui que parlem d'aquesta activitat presencial, d'aquest primer festival, d'aquesta primera edició del TIFF, el paper de, ara que parlava també l'Alba de la imatge, no? Les xarxes socials, clar, per vosaltres són una eina fonamental, o no? Sí, és a dir, la presencialitat està molt bé, però no? Les connexions telemàtiques, la xarxa social... Sí, de fet, la nostra feina és fàcil de mostrar a les xarxes, no? Encara que no es vegi tot el procés, que aquest és un dels hàndicaps de les xarxes, aquest consum ràpid. Però sí, si nosaltres tenim un aparador ideal, potser a un guionista no li serà tan fàcil mostrar la seva feina a les xarxes. Però, clar, també és un punt on consumim imatges i, per tant, també és un nínxol de mercat, no?, per la il·lustració. Aquest consum ràpid de les imatges a nosaltres ens facilita que la gent li pugui resultar atractiu. També que es menys... subestimi potser tot el procés que hi ha al darrere. Clar, tot és molt ràpid en el món actual de les xarxes socials, no? I un consum també excessivament ràpid. Per parar-se una mica, no?, per reflexionar una mica sobre el món de la il·lustració i per degustar la feina de les il·lustradores de Tarragona, doncs amb més calma tenim aquesta oportunitat, que és la primera edició del TIFF, del Tarragona Illustration Fest, que arribarà el proper cap de setmana, l'1 i el 2 d'abril. Divendres 1 a la tarda vespre i dissabte 2 d'abril, durant tot el dia, al refugi número del Moll de Costa. Per acabar, una pàgina web on puguem trobar tota la programació que ja heu tancat. aitarragona.cat/TIFF. Molt bé. I si no, a les xarxes tenim un perfil de TIFF/Tarragona. Sí, i des de les... Bueno, com que ho fem des de l'associació, en totes les xarxes de l'associació de l'AIT es pot trobar la informació. Perfecte. Doncs com que és obert a tothom i si teniu ganes d'assaborir el talent local en l'àmbit de la il·lustració, el proper cap de setmana tenim una cita ben interessant. Aquesta primera edició del TIFF. Marta Escobar, Alba Pucurull, moltes gràcies. Felicitats per la iniciativa. Que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Gràcies a la Marta i l'Alba, dues il·lustradores, dues sòcies de l'Associació d'Il·lustradores de Tarragona, les promotores d'aquest TIFF, d'aquesta primera edició del TIFF Tarragona Illustration Fest, que arribarà el proper 1 i 2 d'abril al Moll de Costa del Port de Tarragona. Amb elles hem compartit aquesta estona del Bon Dia Tarragona.